La recuperació postpandèmica del sector de la promoció immobiliària ha estat especialment significativa al Camp de Tarragona. De gener a juny es va iniciar la construcció de prop de 400 habitatges, un 60% més que el mateix període de l'any passat. La dada és molt ben valorada pel sector, que celebra haver sortit enfortit de la pandèmia. Les xifres s'han donat a conèixer en una jornada organitzada a Tarragona per l'Associació de Promotors de Catalunya. De l'etapa pandèmica n'hem sortit reforçats. Reforçats en el sentit de que ara més que mai les famílies donen valor al seu habitatge i això doncs, a la pràctica s'està transformant amb necessitats ja sigui de millora, ja sigui d'accés a la vivenda i especialment també en l'àmbit de Tarragona amb necessitat de vivenda vacacional o de segona residència. El sector immobiliari defensa la necessitat de continuar fent créixer l'oferta, ja que es considera que hi ha una escassetat que provoca un desequilibri amb la creixent demanda. En aquest sentit, consideren que el POM de Tarragona ha de ser clau per proveir de solars on poder dur a terme nous projectes d'habitatges a la ciutat, un municipi on s'ha iniciat la construcció d'un 40% menys d'habitatges que l'any passat, però en canvi se n'han enllestit molts que estaven pendents d'acabar. Des de l'Ajuntament apunten que cal posar en sintonia les pretensions del sector immobiliari amb la visió de ciutat cohesionada i sostenible que es vol defensar. És evident que el sector immobiliari doncs, té un interès particular, lícit, claríssim, i fins i tot diria que necessari en una ciutat perquè són els que han de promoure coses i per tant fan que l'economia funcioni. Per tant, però han d'entendre que nosaltres no fem promocions immobiliàries per vendre pisos, nosaltres el que fem és ciutat. La jornada de l'Associació de Promotors de Catalunya també ha servit per conèixer les dades relatives a la conjuntura immobiliària no residencial. En aquest sentit, el Camp de Tarragona és un dels territoris on menys ha pujat el preu del lloguer del metre quadrat durant el primer semestre de l'any per a oficines, naus industrials i locals comercials. Pel que fa a la venda, s'ha registrat durant aquest període el preu mitjà més barat de tota Catalunya.